a molts espais del Delta de l'Ebre, música que arriba al territori, igual que la setmana passada parlàvem de les nits de la Baranova, que són a Tivissa, i ara baixem una mica més a baix, cap a Darmós, que és el poble més petit de les Terres de l'Ebre, que per aquest cap de setmana té preparada la primera Fira del Vi. I tenim amb nosaltres a la seva presidenta, presidenta de l'Associació de Veïns de Darmós, la Rosa Mari, molt benvinguda, com estàs? Gràcies, bon dia. Bon dia. I al Francisco Román, que ens uneix una gran amistat, al Francisco, perquè va ser professor d'història meu a l'Institut Juli Antoni de Móra d'Ebre. Molt benvingut també. Molt bé. Tu ets secretari de l'Associació de Veïns. L'Associació de Veïns perquè és un poble molt petit que, de fet, depèn de Tivissa de forma directa, per això deia aquesta relació amb Tivissa. Heu preparat aquesta primera Fira del Vi amb 5 cellers, que són, en aquest cas, de Darmós, que tindré en un poble tan petit de 90 i pocs habitants, 5 cellers. 98, a vegades 100, a vegades 98, a vegades poden ser 102. Déu-n'hi-do. Va variant segons el padró. Té valor tindre aquests 5 cellers aquí dins el municipi, no?, al seu terme municipal? Sí, i tant que té valor. Què és el que heu preparat? Què heu preparat per aquesta fira? Que entenc que una mica l'objectiu d'aquesta fira és ficar en valor que un poble tan petit tingui tanta capacitat empresarial en iniciativa, en aquest cas del vi, de la D.O. Montsant, no? Bueno, és una novetat tot, perquè el fet de ser la primera fira del vi i en un poble tan petit, que ja té un mèrit ja, i aplegar els 5 cellers és molt important. És a dir, han volgut participar tots, com és natural. És una fira que començarà a les 7 de la tarda, i que es prolongarà fins a les 12 de la nit aproximadament, és a dir, horari oficial de 7 a 12. Ja, doncs, bueno, a part dels cellers, hi haurà també dos llocs de degustacions de menjar. Un serà del centre recreatiu d'allí de Darmós, que per cert, doncs, fa poc va complir una efemèrides, no, Rosa Mari? Sí, va fer 100 anys. 100 anys? Fa 4 anys va fer 100 anys. El centre recreatiu va ser fundat pels avis nostres, representa. I era d'abans de la guerra, molt temps abans, suposo que ja ho podem entendre. I a vegades, normalment, sempre ha estat actiu. Sempre ha estat actiu. És el local social del poble. Allí s'organitzen el bar que funciona, s'organitzen festes. Bé, festes. El local de baix és el local social, que l'Associació de Veïns també hi organitzen coses, a part de quan no organitzen els del centre recreatiu, que estem bastant compenetrats, perquè tots som a tot arreu. I socis som d'aquí i som d'allà, que som socis tots. Anem a parlar d'ubicar on està Darmós. Qui no hagi anat a direcció, la Nacional 420 direcció a Reus, agafa un desviament cap a Darmós i la Serra d'Almos. Dèiem que el primer que ens trobem per la carretera és Darmós, un poble de 90 i pocs habitants, que no és la primera festa gran que organitza, perquè vosaltres ja vau acollir la Festa de la Clotxa, que per qui no la conegui és una gran festa on hi ha milers i milers de persones que venen a menjar la clotxa. Com us ho feu un poble de 90 habitants per organitzar aquestes festes? Però sempre comptem amb el suport de l'Ajuntament, del municipi de Tivissa, que ara també comptem amb el suport de l'Ajuntament i l'apoyo de l'Ajuntament del municipi de Tivissa, perquè no tenim ajuntament propi. Perteneixem al municipi de Tivissa, d'Andros, d'Armós. És, diguem-li, una aldea, un nucli, depèn de com se digui. La clotxa comarcal se va fer... La clotxa comarcal se va fer el 2019. Se va fer el 2019. Quantes persones van vindre? 1.500. Déu-n'hi-do. 1.500. Se van repartir 1.500 reaccions de clotxa. Per un poble com a Darmós, 1.500 persones... Van vindre... Desborda el poble, no? Entenc que desborda el poble perquè tanta gent en un poble, normalment el tràfic de gent és de 100, 150 persones... Gent que va apoyar i va ajudar, de col·laboradors, eren més d'un centenar. Sí, de col·laboradors més d'un centenar. Més d'un centenar. I, bueno, va ser un èxit en aquell moment. Els vinaters també van exposar el seu vi i van fer la degustació dels vinaters, també. Per això que ara, que fa això, la primera fira. Però els vinaters hi han col·laborat altres vegades en les coses que s'han fet al poble. Una va ser la Festa de la Clotxa,
I el 2011 se va fer des de les Terres de l'Ebre, que feien les associacions de veïns fent aquelles trobades, també es va fer a Darmós. I els vinaters també van fer la seva aportació, llavors eren 4 vinaters al poble, i van fer la seva aportació i van exposar el seu vi i van fer la seva degustació. Llavors era com si fos una degustació, va ser. Ara ho hem enfocat més a què volem promocionar, si tot va bé, és a començar una fira, que cada any que pugui tindre continuïtat. Dèiem que Darmós té un encant especial. Quan entrem al poble es veu la preciositat de l'encant del conjunt de cases que el conformen, dels espais municipals, i també teniu festes majors. De fet, seran d'aquí 2 setmanes, de l'11 al 15, amb actes previs. Sí. Francisco, explica'ns què és el que heu preparat, que heu organitzat per aquestes festes. Sí, bueno, el primer acte important és la projecció d'una pel·lícula, Cinema a la Fresca, una pel·lícula d'estreno recent, que és Alcarràs. Això es farà el dia 10, el dimecres dia 10. A partir de llavors, el dijous, comença pròpiament la festa major, amb un pregó de festes. Després hi haurà vaneres per la nit. A continuació, el divendres, com a actes importants, doncs tindrem activitats per als més petits, pallassos, un escape room, que està tan de moda avui en dia, sí, portem un escape room. Després, per la nit, hi haurà una revista d'espectacles, que també ja fa uns anys que s'ha arraigat allí, que la gent espera amb entusiasme, no? Dissabte, pues, hi haurà jocs per la mainada, tipus jocs d'aigua, tobogan aquàtic, etc. Hi haurà també unes gincames infantils i per adolescents. Un plat important fort és per la nit jove, que portem este any un grup de versions dels anys 80. Després hi haurà un DJ. El diumenge hi haurà també una rua de gegants i capgrossos, sí, de propis del poble. Per la tarda hi haurà un concert de festa major. Per la nit, el ball de nit. El diumenge, la típica perquè és única a tota la comarca, que és la festa dels plats. Com ja veus, hi ha activitats per a tots els gustos. Per a tothom. I l'associació, entenc que en aquest cas és qui s'encarrega d'organitzar, coordinar aquestes activitats en forma de comissió. És el que vindria a ser una comissió de festes de qualsevol poble, però en aquest cas és la mateixa associació de veïns la que ho organitza, no? Sí, sí. L'associació de veïns organitza les festes del poble. És comissió de festes. En l'ajut i l'apoyo de l'Ajuntament del municipi. Sempre està així. I, bueno, organitzem les festes del poble. En acabat, doncs, tenim l'últim dia, el que diem, de la festa dels plats. Això potser ha quedat d'allò. Va haver un temps que les festes al poble se van perdre. Se van perdre. I un grup de mares van començar per fer jocs infantils. I, clar, i allò va anar evolucionant. La festa dels plats la conservem encara com a record o com a atracció des de llavors, perquè no podrem oblidar mai els nostres orígens. I és una de les coses que té bastant èxit. En què consisteix? Consisteix en que a totes les cases totes les persones fan un plat de menjar. Fan un plat. Clar, en la calor has de mirar una miqueta el que fas, perquè segons el que no pots fer, però bueno, ja tenim cuidado d'això. I ho exposem. Ho exposem, que en acabat distribuïm en porcions. I tots mengem de tot. Se pot fer postre, se pot fer salat, se dona beguda, bueno, beguda, limonada, taronjada, el que d'allò. I des de l'associació de veïns fem un regalet cada any a cada persona que porta un plat. Enguany és també sorpresa. És sorpresa per a les persones que participin, el regal. Sí. Sempre. A vegades ha sigut una figura, a vegades ha sigut algo de cuina, a vegades ha sigut una bossa que posa coses, o un ventall, o... Bueno, el que la imaginació a vegades mos dona.
Doncs aquest acte que clourà les festes, aquesta Fira del Vi, que recordem és el dia 30, per qui es vulgui apropar a Darmós. Demà dissabte, dia 30. Moltes gràcies als dos per haver-nos acompanyat i que tingueu molt èxit, molts encerts en aquesta nova fira que naix a les Terres de l'Ebre i que puguem continuar parlant en aquest programa o els que vinguin aquí a Canal Terres de l'Ebre. Gràcies i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres per haver-nos convidat. Moltes gràcies.